lideratges és com si se m'hagués obert el món i com si hagués sortit d'un lloc fosc i de cop i volta veig tanta llum. L'experiència més completa de la meva vida. Muy difícil poner en palabras qué es esto, pero aprendizaje al máximo, convivencia, comunidad. He après que als barris de Barcelona hi ha molta gent igual que jo i que si treballem juntes podem millorar molt la ciutat. Surto amb una altra visió, surto amb, com dic, una revolució interna i amb objectius que van més enllà de l'horitzó que m'havia marcat en un principi. Puc veure més enllà.